La Fiscalia Anticorrupció obre diligències pels contractes del govern amb l'estratega electoral de Més i investiga si s'ha comès algun tipus de delicte en la contractació de les empreses de Jaume Garau. El consell de parla, Biel Barceló, no ha tocat mai un euro públic. Mai. Senyora presidenta, això va començar com el pacte de la Conga. Avui tenim el pacte del Titanic. Tot s'enfonsa i vostè segueix tocant tota sola mentre el senyor Barceló s'amaga. Són moments difícils, són moments durs. Jo demano disculpes en nom del govern de les Illes Balears. Ara, el que no permetré, senyora Proens, és que vostè me fiqui en el seu fang. El temps s'ha acabat. Com a mínim, aquesta exemplaritat ha de ser una exemplaritat referida a tothom.